Diu, de Burja sota tu comencen risses en un bar. Ens haurien connectat, tu m'hauries convidat. Per què no són l'ordinari si no m'hauria semblat bé? I t'hagués donat les gràcies per vindre al concert. Després passegem dins una antiga catedral on ja fa molts anys s'hagueren vist que fèiem, ens haurien manat cremar. A les portes del cel passaria lent el temps i ens haurien oblidat els nostres respectius amics de tant del que es podria fer. No haguem tornat si no fora per aquell taxista estranger. Hauríem aprofitar, diríem, por de l'últim mes sense importar-me, ja que jo me salvo des del còrium. El camí descobrirem para divisar más. Els meus dits agrairien la roba que t'hauries posat, els teus llavis. I el taxímetre seria l'única prova de que tots no saps.